jo segueixo amb les meves olives. L'episodi d'avui es diu l'arbre d'Atena. Els grecs antics no eren l'únic poble que tenia el costum d'untar-se d'oli per tenir cura del cos, però sí que era el que dedicava més decididament l'oli d'oliva a aquesta finalitat. Xenofont, en narrar el retorn d'una expedició de mercenaris grecs des de la rodalia de Babilònia fins a la seva terra natal a través de l'Alta Mesopotàmia i Anatòlia, fa esment del costum dels mocinecs, poble veí de la colònia grega de Cesarun, al Mar Negre, de guardar en gerres greix de dofí per servir-se. Diu textualment, de la mateixa manera que els grecs amb l'oli. La dicotomia entre l'home civilitzat, els grecs, que coneix l'oli fruit del cultiu, i el bàrbar que recorre a altres greixos menys delicats, es torna a fer palesa. El cultiu de l'olivera i l'extracció de l'oli en terres hel·lèniques és força recular. A les tauletes en escriptura ja trobem un signe dedicat a l'olivera, un a l'oli i un altre a l'oliva, tant a la Creta minoica com per la Grècia micènica. A l'època arcaica de Grècia, l'olivera continuava sent un arbre fonamental. Malgrat que Hesíode, al seu llibre Treballs i Dies, no dediqui ni un sol vers a aquest cultiu, la Ilíada i l'Odissea sí que ho fan, sí que fan referència molt clara, que, a més, ens posa davant els ulls el trasplantament i la irrigació de la brissó i la fragilitat que presenta en aquests primers moments de vida. Diu el poema, com un home fa pujar un plançó esponerós d'olivera en un lloc que no hi passa ningú i el rega sovint amb força aigua i creix bonic i ofenós i de tots els vents esmofades el mouen i el brecen suaus i es cobreix de flors blanquinoses, però de sobte arriba un vent amb molta tempesta i l'arrenca del clot i el deixa estès damunt la terra. I així el fill de Pàntous, Eufort, que era bo, amb la llança de Freixe, i el va matar Menelau i va robar-li les armes. Ara bé, si hi ha un país a tot Grècia que destaqui pel conreu del nostre arbre i per l'abundància de l'oli, aquesta és l'Àtica, la regió d'Atenes. Diu la llegenda que Posidó, déu del mar, i Atena, deessa de les arts, es van disputar aquella terra. Posidó, per reclamar-la com a seva, va clavar el trident a terra, al cim de l'Acròpolis, i en va brollar una deu d'aigua salada. Atena hi va clavar la llança i en va sortir la primera olivera, que els atenesos mostraven amb orgull al costat de l'Erectèon. El regal de la deessa va ser més apreciat i Atena es va convertir en patrona d'Atenes, ciutat que va prendre el seu nom.